Cal Maties, la llibreria nàutica del Serrallo. Tant si ets navegant com si no, a la llibreria Cal Maties trobaràs llibres de la mar per a tothom. Des de 1985 donem servei a la gent de la mar. Ens trobareu al Serrallo, al carrer de Sant Pere, número 45. calmaties.com, la web dels llibres nàutics. Baixeu al Serrallo. Som la Mar de Tarragona.